ha prodotto da questa prima fase della Liga. Penso che è stato un partito al che l'hanno potuto portare al suo terreno, penso a un equipo tremendamente fisico. E nosotros siamo arrivati una mica giusto a che partito, no? Tre partiti alla settimana. Ens costa tenir jugadors veterans, jugadors que hem de combinar el bàsquet amb feina i a sobre ens hem enfrontat a un rival, segurament el rival més físic de la categoria. Penso que ho hem intentat, que hem lluitat, que hem intentat doncs, donar tot el que teníem a la pista. A vegades és difícil perquè frustres, no? Perquè bueno, entres cap a dins i som molt grossos, perquè et fiquen tirs doncs, a vegades ben defensats i costa a vegades doncs, treure aquesta màxima intensitat. De totes maneres, crec que l'equip ha lluitat, l'equip ho ha intentat, però bé, ens afrontàvem segurament a un dels millors equips de la categoria, aprendre d'ells, felicitar-los i bueno, ara descansar una miqueta, molt poc, perquè ben aviat tenim partit i preparar-nos doncs, ja pel que ve, perquè penso que ara ja sí que comença la nostra Lliga després d'aquesta setmana on ens hem enfrontat a tres dels millors equips de la categoria. En dos hem estat a punt de guanyar-los i avui, malgrat intentar-ho, ells han sigut superiors a nosaltres i no hem pogut ni tan sols lluitar per la victòria. Res més, desitjar-vos a tots bones festes i si teniu alguna pregunta. Quina situació vos deixa aquests tres partits que han passat en tres derrotes, tant a classificació com a tema mental? Bé, per la del vestidor, t'ho deia abans, no? Penso que hem jugat amb els tres millors equips de la categoria, hem competit amb dos, el tercer no hem arribat. La situació de la classificació doncs no la sé, però tampoc m'importa. I la situació ha de ser doncs, d'aixecar els caps i ara, de veritat, doncs, sí que comença la nostra Lliga, ens queden 8 rivals que són de la nostra Lliga i intentar doncs, aconseguir el màxim de victòries possibles i al final d'aquesta primera fase mirar on estem classificats. Creus que el discurs, explicant aquí a vegades, on demanar respecte, us heu de guanyar el respecte a la categoria, per moments gusteu de l'orientació del que sembla el seu joc, a vegades? Sí, a vegades penso que perdem el control, no? Hem de controlar les coses que nosaltres podem controlar, el que no està a les nostres mans, doncs no ho podem controlar i a vegades doncs, l'acumulació de partits per moments de frustració doncs, que podem tenir, a vegades podem dirigir les nostres queixes cap als àrbitres o cap a altres coses, quan penso que ens hem de centrar en nosaltres, en corregir els nostres errors i millorar les nostres coses, perquè nosaltres també cometem errors. Llavors, hem d'aconseguir, jo el primer, doncs, concentrar-nos doncs, en aquestes coses, no? En les coses que podem millorar nosaltres perquè la resta no ens distregui.